Potser recorden un cas similar que es va produir a Granollers fa menys d'un any. El passat mes de novembre, la policia també va detenir una persona, en aquest cas una noia de Granollers, acusada de treballar per l'Organització d'Estat Islàmic. Doncs bé, aquell cas va quedar en no res. Després que la Guàrdia Civil entrés al domicili de l'acusada, la noia va ser traslladada a Madrid, on va prendre declaració en diverses ocasions davant del jutge que investigava el cas. En el moment de la detenció se l'acusava d'haver-se radicalitzat fins al punt de compartir l'ideari d'Estat Islàmic i de voler viatjar al califat. Al final ha quedat en llibertat sense càrrecs i ja fa vida amb normalitat. Això sí, el seu entorn reconeix que tota la família ha viscut un calvari i una forta despesa amb advocats, tot plegat per quedar en llibertat sense càrrecs.